les flors lluir amb pàl·lids colors. Ben aviat ens dirà adéu-siau l'estació. Ara el sol ha tornat, ja no plou, i la suau brisa blava els núvols mou. Et veig, ai amor, per tot arreu, pel camí que vam recórrer tots dos, avui i demà i per sempre més. Conservaré el teu record. I l'eternitat floreix però no es marceix. Escolta els batecs del meu cor. Més que ningú, t'estimaré en aquest món. Per sempre més seràs el meu únic amor. Deixa, perdona, Kaoru. He vingut a fregar-te l'esquena. Em deixes entrar? Què? Espera, no entris, no! No pateixis. Ho faria tot jo per tu. Faria el que fa. Sí que està de broma, aquesta. Entro, Espera, no pots entrar! Què? Sigui com sigui, no està bé, això. Kaoru. Ui! Perdona. Ai, què ha passat? Oh! Què? Però que ets poca vergonya! Es pot saber què li volies fer a l'Oi? Espera, quieta, Miyabi! Per què m'agafes? Qui és aquesta? Comiat. Ai, quin mal. Com estàs? Encara et fa mal? Em sap molt de greu. Si no hagués cridat, ens ho hauríem estalviat. Au, va, deixa-ho, si també ha sigut culpa meva. Però qui és aquesta dona? És la Miyabi Kagurasaki. És la persona que s'ha encarregat de cuidar-me des que era petita. Vaja. A veure, Oi. M'agradaria saber si acabes de ser conscient del que estàs fent. És que... No et busquis excuses! Però per què està enfadada? Que no havies parlat amb casa teva i t'havien dit que et podies quedar aquí amb mi? Em sap molt de greu. La veritat és que me'n vaig anar de casa sense dir res. Què? Aviam si m'escoltes. A la teva edat hauries de ser una mica conscient de quin una n'has feta. La família Sakuraba fa més de 200 anys que es dedica al negoci dels quimonos. Avui dia, el grup Sakuraba és una de les empreses més fortes del país i a la família que la dirigeix la respecta tothom. T'hauries de comportar d'una manera més responsable. Hauries de mirar d'estar al nivell de la família Sakuraba. Em sap molt de greu haver-me'n anat de casa sense avisar. Però és que... sóc la promesa d'en Kaoru i... De cap manera. Aquest noi ja no hi té res a veure amb la casa dels Hanabishi. Ja no és un d'ells. Has de tenir present que la persona que es casi amb tu algun dia ocuparà el lloc de president del grup Sakuraba. O sigui que t'has de casar amb una persona ben adequada i no amb qualsevol. Pensa que aquest noi els Hanabishi el van fer fora. A més, els Hanabishi ja fa temps que van tallar la seva relació amb el Sakuraba. És evident que un noi tan mediocre i sense cap mena d'influència no et convé ni de lluny. Em sents? Au, va, marxem. Hem de tornar de seguida. Kaoru! Ja n'hi ha prou. Hem de tornar a casa. No ho vull. No em vull separar d'en Kaoru. No me n'aniré. Però què et passa, que no ho has entès encara? No puc pensar en ningú més que no sigui en Kaoru. Tu
Tota la vida he viscut per ser la seva dona, només per això. Però avui... Escolta, podries tornar a la casa dels Hanabishi. Si tornessis amb els Hanabishi, aleshores podríem estar junts. T'ho suplico, torna-hi, sisplau, torna-hi, Kaoru. Ostres. Ho sento. No puc tornar amb els Hanabishi. Però, Kaoru, sisplau. Em sembla que amb això t'hauria de quedar clar. Aquest noi no està al teu nivell, ni de lluny. Va, tornem a casa. Els teus pares estan molt amoïnats i t'esperen. Entesos, anem-se'n. Però deixa'm una estona més. Deixa'ns que parlem sols per última vegada, sisplau. Fes el favor. Quan hàgim parlat, et prometo que tornaré a casa, t'ho prometo. D'acord, tu mateixa. Mira, em sento molt afortunada d'haver-te conegut. De petit eres una persona meravellosa, però ara... La veritat és que ets molt més honest i generós del que m'hauria pogut imaginar. Hauria sigut tan i tan feliç si haguéssim pogut continuar junts. Oh, però has pres aquesta decisió. No hi ha res a fer. Mira, Oi, la veritat és que me'n vaig anar de casa als Hanabishi. Doncs perquè, en realitat, no sóc un Hanabishi. Què? Jo, de fet, em deia Kaoru Honjo. La meva mare es deia Kumi Honjo i el meu pare, Yuji Hanabishi, no estaven casats. Els Hanabishi